La dona que tinc davant meu és la cuinera que té més estrelles Michelin del món. Avui al Quadrat Verd ens alegra molt parlar amb la xef Carme Ruscalleda. Benvinguda. Moltes gràcies per convidar-me. Com et fa sentir ser la millor cuinera del món? Bé, doncs, no pas d'una manera especial. El Filiprim va ser com una mica l'avançala, una mica l'assaig a tots els programes que vindrien després, com l'1, 2, 3 o el semàforo, que ja era lo gran, no? Per mi? Sí, per mi, home... Malgrat tot, sí que moltes coses de les que has dit són pensaments radicals que han molestat a molta gent. Només fa falta recordar un article teu en el que deies que parlar espanyol era de pobres. És que a Catalunya parlar espanyol, vaja... Que algú li diguin que és un pallasso li pot resultar ofensiu o no. Tot segons el punt de vista en el que es miri. Pel nostre convidat avui és com si li diguessin una floreta. Tortell Poltrona, benvingut al Quadrat Verd. Gràcies. Com estàs? Acabes d'arribar de Ruanda, m'has dit? Bueno, sí, Ruanda, sí, Goma... Anys ha evolucionat el vostre programa. Primer va començar a Catalunya Ràdio, després vas passar a RAC1, una mica com el Basté, que també va començar a Catalunya Ràdio. Podríem dir que va ser com un canvi d'equip, allò de dir, estic jugant al Real Madrid i me'n vaig al Barça, o... Home, potser ara sí que es podria veure així, no? Com s'arriba a contractar un cuiner? De la mateixa manera que al Barça i a la resta del futbol hi ha observadors que miren futures estrelles, com es fa en el món de la cuina? Doncs es fa... Salvador Sostres, escriptor polifacètic, moltes gràcies per ser amb nosaltres al Quadrat Verd. Moltes gràcies.